En anglès i diu així: After 8 hours a month, que com sabeu vol dir a l'estil de A.R. Amos. Homenatge imprescindible a Harold Bloom. Vaig seure al cim de l'abrupta muntanya. Bramava el vent confús aquí i allà, i res no em deia el seu feréstec cant, ni tenia sentit el meu discurs. Vaig decidir llavors de dir-me a mi mateix o a l'altre que de mi no se separa: no tornaré a parlar mai amb el vent. Me n'he vingut a viure amb la natura i ara em sent més que mai desarrelat. I res no em diu així la meva imatge. Em van mostrar un arbre per a l'arbre, i un roc per al mort roc, i per al riu, per al núvol, i el cel em van donar resposta directa i sense dubtes. I vaig dir: on és la imatge de l'enyorament? He palpejat la crosta de les pedres i la rugosa pell dels pins secs. He alçat els ulls i m'he abocat al sol i no han sabut respondre al mot enyorament. Adeu, vaig dir, adeu, natura de l'imposes i movides, llengües cicatritzades en els seus elements, que amb pany i clau es tanquen, deixant-me sempre a fora. Tan estrany sóc així, com foraster que arriba a la ciutat. Vaig baixar a la plana i amb fam vaig fer dels carrers i bancals, amb les pròpies mans, la meva imatge de l'enyorament. La vaig posar al cim de la muntanya i vaig seure en la roca encimbellada, però no s'avenia amb els voltants. La vaig plantar després als boscs de pins i tampoc no s'hi feia. Vaig regressar llavors a la ciutat i vaig plantar la imatge dins la casa. I deien els amics que em visitaven: ja res no tornarà a ser com abans. És la més viva imatge del seu enyorament.